tingut a casa des de fa més de 100 dies, esperant amb impaciència les colònies de l'esplai. Sant Cugat és una joia, de debò que és molt bonic, però la calor i la xafogó ja no em deixen ni dormir. Ja no em deixen ni dormir. Vull marxar lluny de la ciutat, banyar-me un gorg, buscar el folar que està per aquí en algun lloc, jugar amb amics a la bandera a la foscor i deixar de patir per l'examen de religió. Vull viure històries antigues de fa molts anys, viure en un poble, una vila medieval, ajudar un mag a trobar llibres molt antics i així a la nit per fi caure rendit a dintre del meu llit. Sense haver-ho planejat, aquest any ens l'han liat, ha vingut un virus xungo i a tots ens ha separat. Garbí llevant, ara ja marxen, la resta encara no, però paciència, amics i amigues, que comença la funció. Que comença la funció. Vull marxar lluny de la ciutat, banyar-me un gorg, buscar el folar que està per aquí en algun lloc, jugar amb amics a la bandera a la foscor i deixar de patir per l'examen de religió. Vull viure històries antigues de fa molts anys, viure en un poble, una vida medieval, ajudar un mag a trobar llibres molt antics i així a la nit per fi caure rendit a dintre del meu llit. I aguantant la compostura, els més grans se'n van de ruta, vigileu amb les gulllofes que aquest any no tenim cotxe. Els petits a la piscina, mira'm l'aigua com la lien, i els monis anuncien que aquest any no ens para res. Que aquest any no ens para res. Vull marxar lluny de la ciutat, banyar-me un gorg, buscar el folar que està per aquí en algun lloc, jugar amb amics a la bandera a la foscor i deixar de patir per l'examen de religió. Vull viure històries antigues de fa molts anys, viure en un poble, una vila medieval, ajudar un mag a trobar llibres molt antics i així a la nit per fi caure rendit a dintre del meu llit. Ciutat, banyar-me un gorg, buscar el folar que està per aquí en algun lloc, jugar amb amics a la bandera a la foscor i deixar de patir per l'examen de religió. Vull viure històries antigues de fa molts anys, viure en un poble, una vida medieval, ajudar un mag a trobar llibres molt antics i així a la nit per fi caure rendit a dintre del meu llit. I benvinguda